Bona tarda. Reduir l'ús del vehicle privat a través d'incentius per a l'ús del transport públic, retirar paulatinament els vehicles dièsel i bonificar els propietaris dels vehicles menys contaminants. Són mesures que formen part de les conclusions d'una reunió entre la Generalitat i els ajuntaments de les 6 ciutats de més de 100.000 habitants de l'àrea metropolitana, entre les que figura Terrassa. Alguns col·lectius ja han demanat que s'actuï per reduir la contaminació a la ciutat. Ho expliquem després del sumari. El Museu de la Ciència obté el distintiu de garantia de qualitat ambiental. L'equipament es converteix així en el primer museu nacional en rebre aquesta distinció. El Club Natació Terrassa s'ha emportat un total de 12 medalles en la primera jornada del Campionat de Catalunya Junior Open d'estiu. 4 d'elles han estat ors. Aquest divendres torna al Llac dels Cignes al Centre Cultural de la Mà del Ballet de Moscou. La companyia visita Terrassa en el seu 25è aniversari amb 105 gires a l'esquena i més de 2.000 funcions. Es busquen fórmules per tal de reduir la contaminació a la ciutat. Terrassa és una de les ciutats de la regió metropolitana que supera els nivells de partícules de diòxid de nitrogen recomanats per la Unió Europea. S'estudia reduir l'ús del vehicle privat. Reduir l'ús del vehicle privat mitjançant incentius per l'ús del transport públic, retirar paulatinament els vehicles dièsel i bonificar els propietaris dels vehicles menys contaminants. Aquestes mesures formen part de les conclusions de la reunió mantinguda aquest dimecres al matí entre responsables de la Generalitat i dels ajuntaments de les 6 ciutats de més de 100.000 habitants de l'àrea metropolitana, Terrassa i Sabadell, a més de Barcelona, l'Hospitalet, Santa Coloma i Badalona. La trobada ha tingut lloc després que la Comissió Europea hagi qualificat d'insuficients les mesures actuals per reduir la contaminació atmosfèrica. L'organisme destaca que en els últims 4 anys analitzats s'ha superat el límit anual de 40 micrograms per metro cúbic d'òxid de nitrogen, un contaminant procedent principalment del trànsit rodat. El govern català demana actuacions als ajuntaments. El que els hem volgut manifestar és que podem estudiar el que vulguem, podem tornar a fer plans, podem fer moltes coses, però el que hem de fer és executar d'una vegada. A la reunió hi ha assistit el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Armengol ha deixat clar que les actuacions més importants en aquesta matèria corresponen als governs català i espanyol i considera que s'ha volgut passar la patata calenta als ajuntaments. De fet, el 30% de les emissions a Terrassa provenen del trànsit en vies interurbanes com la C58 i la C16. Nosaltres podem respondre o podem actuar sobre el trànsit urbà, però no podem intervenir sobre el trànsit interurbà. Això és competència única i exclusiva de la Generalitat. Per exemple, reduir la velocitat en els trams en què aquestes autopistes passen per la ciutat. Podríem passar de 120 a 80, per exemple, i només amb aquest petit gest, petit o gran, segons com s'entengui, ja reduiríem i ja compliríem amb aquests nivells exigits per la Unió Europea. El tinent d'alcalde també ha remarcat que Terrassa és una de les ciutats amb la feina més avançada. El ple va aprovar fa uns mesos el pla de qualitat de l'aire i properament està previst que s'aprovi el de mobilitat. Canviem de tema. El NACTEC ha obtingut el distintiu de garantia de qualitat ambiental. El Museu de la Ciència es converteix així en el primer museu nacional que rep aquesta distinció. El certificat valora aspectes com l'estalvi d'aigua i energia, la gestió de residus o l'ús eficient d'espais. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha estat guardonat amb el distintiu de garantia de qualitat ambiental. L'ha atorgat el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat aquest mes de juliol, un fet que converteix l'equipament cultural en el primer museu nacional en obtenir aquesta certificació de qualitat ambiental. La finalitat d'aquest distintiu és promoure l'ecoeficiència i la sostenibilitat en la planificació, projecció i gestió dels museus. A la vegada, també vol ser un sistema d'etiquetatge ecològic de productes i serveis amb el qual es pretén fomentar el disseny, la producció, l'ús i el consum de productes amb qualitat ambiental. Per l'atorgament del distintiu s'han avaluat criteris ambientals com l'estalvi i l'eficiència energètica, la gestió de residus, l'ús eficient dels espais, l'estalvi d'aigua, els sorolls i les vibracions o la informació i educació ambiental. El sistema territorial del NACTEC agrupa diversos museus independents que expliquen els diferents processos productius industrials arreu de Catalunya.
Amb l'atorgament del certificat al Museu de la Ciència, ja en són 6 dels 26 centres museístics del sistema territorial els que han rebut la distinció ambiental. L'any passat ja la van obtenir el Museu de la Colònia Vidal de Puig-reig i el Museu de les Mines de Cercs, i aquest juliol també l'han rebuda el Museu del Sur de Palafrugell, l'Ecomuseu Farinera de Castelló d'Empúries i el Museu de la Tècnica de Manresa. La TEC, Terrassa en Comú, ha criticat la creació de les comissions informatives en el nou Ajuntament. Ho atribueix a inèrcies de mandats anteriors. La valoració de la formació política no és positiva. Considera que un mapa polític més fragmentat s'hauria de traduir en una major voluntat d'acord. Es queixa també de la poca voluntat del govern a compartir la informació. Terrassa en Comú ha valorat en un comunicat la creació de les 8 comissions informatives, una valoració que per la formació encapçalada per Xavi Matilla no és positiva. Per a TEC, un mapa polític més fragmentat s'hauria de traduir en una major voluntat d'acord, però segons han dit, durant aquesta primera ronda de comissions s'ha seguit amb les inèrcies de mandats anteriors. La formació d'Esquerres s'ha queixat de la poca voluntat del govern a compartir informació amb l'oposició, amb dinàmiques de treball que fins i tot ha dit han acabat amb irritació i menyspreu davant les sol·licituds i propostes aportades. De fet, en el comunicat TEC utilitza l'expressió «això s'ha fet sempre així» com una de les frases més sentides en les comissions. D'altra banda, el partit recorda que ha estat gràcies a la petició de TEC, Esquerra Republicana Més i CUP, que en aquest mandat s'han creat, a banda de les habituals vinculades a les àrees de govern, les comissions de transparència i societats, presidides de manera rotatòria pels partits de l'oposició i també que, per iniciativa d'aquests tres partits, les comissions ara són públiques. Per últim, critica la provisionalitat que diu viu l'Ajuntament pendent del pacte entre el PSC i Convergència i Unió i que això es tradueix, lamenta TEC, en paràlisi. I a tot això, Ciutadans, una altra de les formacions polítiques representades a l'Ajuntament de Terrassa, ha criticat el PSC i la TEC per la seva postura davant la moció per adherir-se a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. La formació política taronja s'ha refermat en el no a la proposta presentada per Esquerra, Més, Convergència i Unió i la CUP en un acte obert aquest dimecres al Centre Cívic President Macià. Ciutadans critica el partit dels socialistes i Terrassa en Comú per la seva indefinició davant la votació del ple d'aquest dijous sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Ciutadans s'ha refermat en el no a la proposta presentada per Esquerra Republicana, Més, Convergència i Unió i la CUP en un acte obert aquest dimecres al Centre Cívic President Macià. Si la moció s'aprova gràcies als suports del PSC, per Ciutadans representaria un frau electoral. Els que sí estan enganyant potser és el Partit Socialista i Terrassa en Comú. Concretament el Partit Socialista no s'estava jugant entre l'abstenció i el recolzament per les últimes declaracions de l'alcalde Ballart. Per nosaltres resulta completament incomprensible perquè ni tan sols suporten el programa electoral. Llavors podem parlar de frau electoral en aquest sentit. I Terrassa en Comú, que diguem-ne està, com dirien, capturada, no?, d'alguna manera per el seu tacticisme, no?, i encara no sabem si diran sí, si diran no, o si diran les dues coses a la vegada. A l'acte, un dia abans que la moció arribi al ple, hi ha participat el regidor David Aguinaga, que ha acusat l'Associació de Municipis per la Independència de promoure el victimisme, el ressentiment i l'odi cap a Espanya. La Federació d'Associacions de Veïns, la FAB, s'assuma al Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. Considera que es tracta d'un dret polític indiscutible que ha d'englobar tots els drets socials. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa s'ha adherit aquesta setmana al Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. L'entitat considera que es tracta d'un dret polític indiscutible que ha d'englobar tots els drets socials i que com a objectiu final ha de tenir una consulta popular sense factors que puguin condicionar el vot dels ciutadans. La FAB aclareix que l'adhesió al pacte es mantindrà sempre que aquest no es posicioni en favor de cap posicionament polític concret, a favor o en contra de la independència, i que s'estengui, a més del dret a decidir el futur com a poble, el dret a decidir tots els drets socials. La federació intervindrà al ple d'aquest dijous per defensar la municipalització del servei de l'aigua. Sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència, la Federació d'Associacions de Veïns no es posiciona perquè és un tema polític i com a entitat social no hi està ni a favor ni en contra. La FAB forma part de la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya
que està adherida al Pacte Nacional pel Dret a Decidir des de fa 2 anys. Ja era pràcticament un fet, s'ha confirmat la convocatòria de Paula Leitón per disputar el Campionat del Món de Kazan amb la selecció espanyola femenina de waterpolo. La boia del Club Natació Terrassa, que durant aquests dies s'ha estat entrenant sota les ordres de Miqui Oca, ha entrat en la llista definitiva de 13 jugadores que viatgen avui a la ciutat russa. Així doncs, la garenca, amb només 15 anys, es converteix en la primera waterpolista de la història del club en competir en un Mundial i en el futur relleu de Maica García, l'equip espanyol de waterpolo femení. La selecció espanyola, actual campiona del món, començarà a defensar aquest títol diumenge davant del Kazakhstan. El combinat d'Oca també té com a rivals el grup A, Nova Zelanda i Canadà. Del waterpolo a la natació, les instal·lacions del Centre de Natació Mataró estan acollint des d'ahir el Campionat de Catalunya Junior Open d'estiu. En aquesta primera jornada, el Club Natació Terrassa s'han portat un total de 12 medalles. 4 d'elles han estat ors, concretament per a Maria Bruch en 200 metres lliures, Enric Cristóbal en 50 papallona, Marc Melero en 100 esquena i per al relleu del 4% lliures femenins. Les medalles d'argent han anat a càrrec de Paula López en 200 i 800 metres lliures, David Benítez en 200 braça, Maria Buch en 50 papallona i per al relleu del 4% lliures masculins. Finalment, l'equip agrenc s'ha penjat 3 medalles de bronze. Les han aconseguit Enric Cristóbal en 200 metres lliures, David Benítez en 50 papallona i Àlex Ramos en 1.500 lliures. I ara us parlem de futbol. Continua el nou equip directiu del Terrassa Futbol Club treballant de cara a la pròxima temporada. Aquest dimecres a la tarda ha estat el torn dels responsables de l'àrea social que s'han reunit amb les diferents penyes que té el club agrenc. Durant la trobada, els directius del Terrassa i el Defons Dobles, Alberto Rodilla i Xavi Estebanez, s'han compromès amb els aficionats a establir línies de comunicació directa. A més, s'han abordat temes referents als abonaments, accions de captació de socis, recuperació d'algunes zones de l'estadi i mesures a prendre en els desplaçaments als partits. L'objectiu no és un altre que incrementar l'assistència de públic a les graderies de l'Olímpic, ja que aquesta ha anat disminuint progressivament en els últims anys. Ha estat aquesta una primera presa de contacte que tindrà continuïtat el proper dia 20 d'agost. Les instantànies del primer curs de fotos de pluja de mina refresquen Parc Vallès. Des d'aquest dimecres i fins al 16 d'agost, una petita instal·lació triangular ubicada a l'espai central del Parc Vallès mostra les 15 millors fotografies del primer concurs de fotos de pluja convocat per Mina aquesta primavera. Mina i Parc Vallès omplen el complex d'oci de pluja. Des d'aquest dimecres i fins al 16 d'agost, una petita instal·lació triangular ubicada a l'espai central del Parc Vallès mostra les 15 millors fotografies del primer concurs de fotos de pluja, convocat per Mina aquesta primavera per celebrar el Dia Mundial del Medi Ambient i destacar el paper de l'aigua com a font de vida. Parc Vallès ofereix ara aquestes imatges una segona vida, en un espai de màxima visibilitat. Tenim un conjunt de fotografies prou maques, prou interessants, algunes de molt realment molt boniques i fotogràficament de molta qualitat, doncs fem-ho evident en un lloc públic. Núria Gàndara, gerent de Parc Vallès, també ha assistit a la inauguració de la mostra, juntament amb alguns dels autors de les fotografies exposades. Arts de Sant Martí, llamps, bassals, monuments, xops, nens sota les gotes que cauen amb força, vaixers de paper a la deriva, apareixen en les històries que hi ha al darrere de les 15 instantànies. Va fer il·lusió, però no tenia idea de què fer, no? Pensava que buscarem fotos passades. I res, va ser un dia fent la migdiada, que plovia el mes de maig, de les últimes pluges,
I el cargol el vaig veure a la terrassa i vaig dir, és la meva. Són imatges seleccionades entre les 70 que s'hi van presentar al concurs, concretament les 15 més ben valorades pels mateixos concursants a través de les xarxes socials. Cada fotògraf presenta una visió de la pluja i una motivació. Per exemple, una de les imatges exhibides arriba de Guinea Equatorial, on la pluja sorprèn una nena al mig d'un partit de futbol i li fa gairebé impossible veure res. Mirades per descobrir. El Centre Cultural tindrà aquest divendres la dansa com a protagonista. Visita la ciutat el Ballet de Moscou, que precisament enguany celebra els seus 25 anys de vida. I en la seva presència artística a la ciutat no podia faltar la representació del Llac dels Cignes. Aquest és, probablement, un dels actes més representats del món de la dansa. És un dels fragments del Llac dels Cignes, que aquest divendres es podrà veure al Centre Cultural de la mà del Ballet de Moscou. La companyia trepitja Terrassa en l'any del seu 25è aniversari amb 105 gires a l'esquena i amb més de 2.000 funcions representades, 800 de les quals del Llac dels Cignes. Segons el director del Ballet de Moscou, Timur Faitziev, arriben en el millor moment de la seva trajectòria, amb una gran preparació tècnica dels ballarins i ballarines que, a més, compten amb un fort treball artístic, on la faceta d'actors i actrius també cobra molta importància. En la nostra versió posem més l'accent en la distinció entre el bé i el mal. Hem reforçat la part dels cignes negres on lluiten intensament. És una obra mestra, però que no es pot modificar i que té la virtut de passar de generació en generació mantenint-se intacta. Una obra mestra protagonitzada per Siegfried, un príncep que ha d'escollir a la seva futura esposa i que en una caça de cignes descobreix Odette, una dona que va ser convertida en cigne per un encanteri del malvat Rothbard. Només si un home es casa amb ella podrà trencar el malefici i Siegfried, enamorat, li promet fidelitat. Tot es complica quan Rothbard, amb urpes i vestit de mussol negre, apareix al ball reial i enganya la mare de Siegfried perquè el príncep es casi amb Odile i trenqui la seva promesa amb Odette, el cigne blanc que encarna la ballarina Cristina Terentieff. La interpretació de la Cristina és meravellosa perquè ha d'encarnar dos personatges, una Odette dèbil i enamorada i una Odile amb força i maldat. I la ballarina ha de ser capaç de representar aquest doble caràcter. Milions de ballarines somien en representar el Llac dels Cignes, però molt poques ho aconsegueixen. El Llac dels Cignes de Tchaikovsky pot tenir dos finals, un de tràgic amb la mort dels dos enamorats i un de feliç, on triomfa l'amor entre Siegfried i Odette. Per descobrir el desenllaç escollit pel Ballet de Moscou, la cita aquest divendres a les 9 del vespre al Centre Cultural. I ara us parlem de capgrossos, i més en concret dels capgrossos Grau, pare i fill, cara a cara amb el Valentí Grau autèntic. Les figures de Joan Grau i de Valentí Grau, que van ser capgrossos de 1984 i ara 2015, s'han trobat cara a cara amb Valentí Grau, l'autèntic. El Cafè de l'Aula acull l'exposició Capgross de Terrassa 2015 del fotògraf Jaume Olivet. El Cafè de l'Aula de Músics ha viscut aquest dimarts un fet històric i també curiós. Es celebrava la visita a l'exposició Capgross de Terrassa 2015, organitzada pel fotògraf Jaume Olivet, per mostrar el procés creatiu del Capgross de la Festa Major. I comptava la presència del propi Capgross de l'any, Valentí Grau, i de l'artista creador dels Capgrossos de Terrassa, en Jordi Grau, amb qui comparteix cognom però no consanguinitat. Enmig de la visita, els Capgrossos de Joan Grau i de Valentí Grau, pare i fill i Capgrossos dels anys 1984 i 2015, respectivament, s'han trobat cara a cara amb el Valentí Grau de carn i ossos. No hi han faltat les abraçades. S'acomplia així un desig fet públic pel propi Valentí Grau a la plaça Vella el dia de la defensa de les candidatures. Sí que hi ha una il·lusió enorme, pogués ajuntar amb el meu pare. I doncs, evidentment, doncs, va ser una gran satisfacció i dono les gràcies a tothom. Dono moltes les gràcies a molta gent, persones que em van votar, conegudes i gent que no coneixia tant i que m'han dit, va, Valentí, votem. I a més, hi tinc la gran també, satisfacció de que tots aquests dies doncs, la gent que m'ha agradat felicitar. La trobada ha comptat també amb la presència d'altres personatges terrassencs del món del jazz, com el trompetista Josep Maria Ferràs i el baterista Adrià Font, vigilats des de l'escenari pels seus propis capgrossos. I tampoc s'ho ha volgut perdre el regidor de Cultura, Jordi Flores. I, com no, una jam session encapçalada per l'Oriol González ha tancat en brillantor la peculiar trobada. Continua la programació de la primera edició del Festival de Música de Cinema al Parc Audiovisual de Catalunya.
I ho ha fet aquest dimecres al vespre amb l'espectacle Òpera de Sina, un espectacle sobre l'impacte que va suposar l'arribada de l'invent dels germans Lumière al món de l'òpera. L'espectacle ha estat protagonitzat pel tenor Joan Martínez Colás, la soprano Laia Camps i el MC Chamber Choir. Els assistents han pogut gaudir de la interpretació del repertori operístic molt conegut que han esdevingut la banda sonora de pel·lícules com Match Point de Woody Allen o El Padrino de Francis Ford Coppola. El concert s'ha pogut complementar amb una visita per les instal·lacions del Parc Audiovisual una hora abans de l'espectacle i un sopar posterior al concert. L'activitat està marcada també dins del cicle Sons del Temps. I amb el cant d'òpera tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tots aquests minuts. L'actualitat poden seguir tenint-la a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.